Sa. Sa. Se, si, so, su. Se, si, so, su. Kakakikaku. Kakakikaku. Quant dura l'obra, més o menys? És una manera diferent d'entendre les coses. L'art serveix per criticar i tant. Si un dia no podem criticar aquí, com a societat estem acabats. Perquè vindrà un tio i ens dirà esto és així, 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 així. No. Aquí hi ha hagut còmics que els hi han prohibit espectacles. Per què? Perquè deien veritats, o perquè es ficaven amb el rei, que no es podia, o perquè es ficaven... On sou? Fonament. On sou? Que t'ha tocat molt el sol. Que t'has torrat? Bueno, ei, no feu broma, sisplau! Però si m'he parlat tanca. Deixeu passar! Oh! Serà la corona? Et veus? Vinga, treballeu! Sense parar! Un, dos! Sense perdre el ritme! Ah, mis petites merdetes! Que ningú no es mor per treballar una mica, eh? I acabes al bolso. No sabes parar a massa. Ja sabes que no nos candidat a l'equip. Joder, no sé tantes más. Em sembla que ets un capital cubana, tia. Què has? Bueno, és igual, no sé com t'ho fas, així que te'ls ribes a tots. Sí, a veure. Jo que té una amagada. Secreto, secreto. Us voleu guanyar uns diners? Sí. Sí? Veniu! Així m'agrada, com dos homenets. I els diners? Sí, els diners. Vinga, va. Jo l'any passat estava embarassada d'un germà i treballava. Però no és just. Tot ho he de fer sola. I vosaltres no m'ajudeu. Seu ara mateix. No. Que segui, que no vull. Tens 3 segons per seu. Que amb una calada no et pujaré tranquil·la. A la merda. Sí. El teu pare s'ha posat els diners de casa. Però com gosses això davant dels nens? Perquè és la veritat, egoista! Que no et diguis fer això! Sí, tu. Podeu parar, sembleu bojos, treballeu a la vostra habitació, així el teu pare t'agrada molt. No, ja has començat. Vinga, acabar. Has començat tu. No sóc un animal. I els diners? Pecat! Vinga, que ningú no es mor per treballar una miqueta, eh? Jo això no ho aguanto més. Quan tenia 18 anys no anava a votar, ni als 19, als 20, als 21, fins als 25 o així que em va començar a importar perquè estava molt desencantat. Quan vaig començar a veure que votar era important, vaig començar a veure que el món és flipant, que tirem les coses a vegades per vici, obres de nevera. Jo me'n recordo quan tenia 14 o 15 anys, veia un iogurt caducat, el tema els alumnes van escollir. Evidentment que n'hi ha molts més. Creieu que hi ha algun tema, abans de dir la Constitució, hi ha algun tema que hauria... També, perquè és una cosa... És més tècnica, no? És com gent que em va dir... Que se criticaba a una persona por ser tan romántico o algo así. No. Potser les news no es veia molt bé. Jo per això venia cap allà a veure si es veia bé. Ningú havia res raro a l'Aragó, el personatge que entrava amb ulleres de sol. Que tenia un ull de vellut. És un home no de maltractar. Vale. És a dir, maltracte de gènere. Maltracte de gènere, no? Què més? Com? Molt bona pregunta. Molt bona pregunta. Que si algun dels conflictes que hem vist,
l'heu viscut el propi pell. Jo era el que li preguntàvem durant 4 segons si jo era gay, si... Tot així, en plan, una pressió social es cria i després, vale, sí, tu sudes, tu passes, tu ets fort. Ja, però jo no vull ser fort, jo vull ser lliure. Jo no vull que em preguntin si tot el rato soc maricón, perquè realment això crea un estrès posttraumàtic que després el viuré. Molt bé. Hola, com et dius? Adrià, Adrià, digues. que en quants anys vau començar a fer teatre? Com s'expressava molt bé, no? I, o sigui, hi ha hagut vegades doncs, que m'entraven ganes de plorar i tot. Molt bé, molt bé. Ha sigut molt guai. Si t'entra això, és que l'espectacle ha complet. I que jo us animo que, si us ha fet pensar, apliqueu les reflexions a les vostres vides i comencem a canviar, perquè jo crec que si canviem el món, el canviarem nosaltres, que som qui venim a governar, i que jo crec que, no sé què, podem aplicar els canvis a les nostres vides perquè no podem canviar el món sols, però si tots comencem a reflexionar, doncs podem fer moltes coses. Sí, me agrada mucho. ¿Por qué? Bueno, porque explicaba muchos mensajes que había en general, explicaba de la sociedad y todo lo que había mal. Dígame una cosa, ¿te ha agradado la obra? Sí, me agrada. ¿Sí? Porque me parece muy bien que hayan criticado todas las cosas. Ha estat molt guai, m'ha agradat moltíssim. Felicitats. Que no sé, pues que lloro porque, no sé, pues... No sé, m'ha agradat molt, m'he sentit com identificada d'alguna manera i no sé, m'ha agradat molt. Escolta, a tu t'ha agradat l'obra? Sí, Sí? Per què? perquè parla de coses que podem viure cada dia al món. I quina és la part que més t'ha agradat? La del divorci, La del divorci? Per què? perquè ho he viscut jo, jo ho he viscut i doncs, m'ha tocat bastant. I t'has sentit identificada amb el que deia? Sí, Gràcies. A tu t'ha agradat? Sí, bastant. Ha sigut una obra bastant impactant i crec que és una manera de visualitzar un milió de gent i que feu una bona acció. Sí, doncs m'ha agradat molt aquests nois, cada any ho fan més bé. La veritat, l'any passat va ser el del bullying, no? Que acabaven amb aquells que va ser molt impactant el de l'any passat. Però bueno, el d'aquest any també, aviam, ho fan molt bé. Hi havia nenes plorant, sí, molt bé. Molt bé, les temàtiques molt bé i sí. L'any que ve també n'escriurem o què? Home, jo, vaja, no sé si canviarà. Jo pensava que veuríem la mateixa de l'any passat, però, aviam, vull dir que les podeu anar alternant si voleu, perquè els nens les enganxen superbé, les temàtiques aquestes. Doncs m'ha semblat una obra molt àgil, molt dinàmica, molt intensa, amb molt bon ritme narratiu i escènic, molt ben interpretada i molt madura. Sí, és una obra que ha arribat als alumnes, alguns d'ells no s'atrevien a parlar amb els actors, però els ha emocionat. Anaven seguint l'obra i la veritat és que ha captivat a tot l'alumnat. Tenim un alumnat que si no s'interessa es nota. Han estat molt atents i jo penso que això implica que els ha captivat i s'han immers en tota l'obra. Sí, és una experiència molt maca i penso que repetirem.